Fes una respiració profunda. Connectem amb la lluna plena, que va ser fa 2 dies. La lluna plena Escorpí. Demanem que ens acompanyi durant aquesta meditació la lluna plena Escorpí mou emocions profundes i les fa sortir a la superfície. Ens va bé perquè treballarem amb l'amor incondicional i l'amor transcendent que ens ajudaran a sanar aquestes emocions. La lluna plena Escorpí ens recorda la passió per fer allò que volem fer, allò que hem vingut a fer. Ens ajuda a aprofundir en la nostra sexualitat i ens ensenya allò que hem de sanar. Sentim l'energia de la lluna plena ara. Un raig de llum ens arriba des de la lluna i entra pel nostre cap, pel chakra corona, baixant per tota la columna. I recorre cada part del nostre cos. Recordant a les cèl·lules que han d'alliberar les emocions profundes. Les cèl·lules de tot el nostre cos van obrint-se, deixant sortir les emocions que necessitem alliberar en aquest moment. La lluna ens diu: deixeu de patir pel que no teniu. Deixeu de patir per allò que encara no heu aconseguit. La raó per la qual esteu aquí és suficient per mantenir-vos en vida i en abundància.
Deixeu que ompli les vostres cèl·lules amb l'energia creativa. Perquè pugueu materialitzar els vostres coneixements aquí a la Terra. La lluna dona pas a Kuan Yin, una mestra ascendida o deessa que treballa la compassió. La compassió no és una energia de pena, ni de mirar per sobre un altre, ni de creure's en millor situació que un altre. És una energia d'amor, de tu a tu, d'ésser a ésser. És deixar anar l'autoexigència extrema, permetre'ns ser i fluir, sense castigar-nos per allò que creiem haver fet malament i deixar anar l'excés d'exigència cap als altres. Kuan Yin ens ajuda a sentir compassió cap a nosaltres i cap a tots els éssers. Connectem amb l'energia de compassió ara. Kuan Yin et toca el cor i et recorda que ets un ésser de llum. Demanem ara el raig de l'amor incondicional i demanem als dracs de l'amor incondicional que vinguin, que ens envoltin i que ens omplin de l'energia de l'amor incondicional. Dracs de l'amor incondicional, veniu ara. Obre't a rebre amor incondicional, amor sense condicions, totalment lliure i real. Els dracs que connecten amb l'amor incondicional ens fan reconnectar amb la nostra essència. Recordar que aquest amor és part de nosaltres i reconnectar-nos. Sent com aquests dracs
t'envolten i t'acompanyen a retrobar-te. Un dels dracs s'acosta a tu i et toca el cor. Nota la sinergia que es crea amb aquesta unió. Deixa que els dracs de l'amor incondicional t'acompanyin allà on has d'anar ara. Confia-hi plenament. I sent la seva energia d'amor. Ara hi ha un cercle de dracs al teu voltant. Que eleven la teva freqüència. Perquè quedi en ressonància amb l'amor incondicional. Totes les teves cèl·lules estan obertes i van rebent aquesta energia d'amor incondicional. I les emocions profundes que han anat sortint
a la superfície es transmuten amb aquesta energia d'amor incondicional i reconnecten amb la seva pròpia llum. Disfruta d'aquesta experiència que ens està preparant per connectar amb l'amor transcendent. Els dracs t'ensenyen que cada vegada que els demanes connectar amb l'amor incondicional, creixen energèticament. Que el fet que els hi demanis els enriqueix com a éssers. Ara demanem als dracs de l'amor transcendent que vinguin, que ens envoltin i que ens omplin de l'energia de l'amor transcendent. Dracs de l'amor transcendent, veniu ara. Obre't a rebre amor transcendent, l'amor que ho transcendeix tot. Els dracs de l'amor transcendent t'envolten. Nota la seva vibració en el teu cos. I com provoquen un canvi de vibració que et permet experimentar l'amor transcendent.
Deixa que et portin on has d'anar ara. Un drac que està davant teu et toca el cor amb la seva energia. I això et permet reconnectar amb qui ets tu. Des d'aquest pla d'amor transcendent. Deixa que les teves cèl·lules absorbeixin aquesta nova vibració. Que reconnectin amb el teu ser essencial. Una esfera daurada t'envolta. Aquí dins pots experimentar amb qui ets, amb total seguretat. Tens protecció. I tens la connexió amb la teva essència. Pregunta't ara, qui ets? I deixa que la resposta vingui amb paraules, sensacions, imatges, colors o de qualsevol altra manera.
Obre't ara a rebre l'energia de l'èxtasi, de la plenitud absoluta, de la connexió total amb la teva essència i la llum pura. Deixa que aquesta energia sigui reconeguda pel teu cos, per la teva ment, per les teves emocions, per poder-hi connectar més fàcilment. Sent l'energia de l'espiral al teu voltant, originant-se en tu i expandint-se cap a l'univers. Respira profundament. Sentint-te present amb aquesta energia. Connecta amb el teu cos per ancorar aquesta energia al teu cos físic. Connecta el teu cor i sent com està una mica més obert. L'amor incondicional i l'amor transcendent segueixen entrant al teu cor. Recordant-te l'amor cap a tu mateixa. Deixa que es facin els canvis necessaris al teu cos i al teu cor.
perquè pugui harmonitzar-se aquesta vibració. Nota cada part del teu cos i ancora aquesta vibració amb consciència. Els dracs segueixen al teu voltant, donant-te suport. I aquí estaran sempre que els demanis. Nota com del teu cor en surt ara amor incondicional. Cap al teu voltant, cap als éssers que estimes, cap a tots els éssers de la Terra, humans, animals, plantes, minerals i tots els éssers que no tenen un cos físic. Enviant molt d'amor a la Terra, amb tot el respecte que això suposa, cap a la terra, cap als animals, entre humans. Sent una connexió des del cor amb tots aquests éssers. Un raig d'amor incondicional va des del cor fins al cap, omplint el cervell i la ment d'aquest amor. Augmentant les connexions d'amor i de respecte i demanem als dracs que enviïn amor a tot l'univers, com ja fan. Un drac de llum pura baixa fins al centre de la Terra. I
i l'omple d'amor transcendent. Cada cop que connectem amb el centre de la Terra, podrem connectar amb aquest amor. Deixem que els dracs desfacin tots aquells patrons mentals i emocionals que ens bloquegen d'estimar-nos o d'estimar els altres. I deixem que augmentin el nostre nivell de claretat i serenitat per ser conscients de quan actuem amb amor i quan no. I de quan estem respectant i quan no. Un raig de llum entra pel xacra corona i ens omple tot el cos. Ancorant tota l'energia que hem treballat avui. Aquest raig de llum ens travessa i ens connecta amb el centre de la Terra, fent-nos retornar a poc al nostre cos i al lloc on estem. Els dracs segueixen envoltant-nos. I ens seguiran acompanyant quan ho necessitem. Ara posem la consciència al nostre cos, a les nostres mans, als nostres peus, a la columna, al cor i a tot el cos. I a poc, prenent-nos el nostre temps, anem retornant a l'aquí i ara. Demanant a la Terra que ens mantingui en arrelament i que ens ajudi a tornar. I ens prenem el temps que sigui necessari.